Les pistes del Club Esportiu Vall d'Oreig han estat l'escenari del segon Supergran Slam d'aquest 2024, competició corresponent al circuit absolut Audi Legem. En categoria masculina, Jesús Ruiz Bubita i Albert Roclan s'han imposat en la final per un doble 6-4 als subcampions Edu Altímires i Marc Bernils. Un partit per Albert Roclan i Jesús Ruiz per una portada 6-4. A primera categoria femenina, Eugènia Guimet i Ana Ortiz han derrotat per 2-6, 7-6 i 6-0 a Cristina Gomis i a Ainara Pozuelo. La veritat és que tindre la prova del Supergran Slams ens dona molt prestigi. Hem apreciat que el nivell ha sigut molt alt en totes les categories i, per tant, el pàdel és un esport que cada vegada està pujant més i té un nivell competitiu, jo diria, potser del més alt que podríem gaudir a tots els països. I agrair a la Federació Catalana de Pàdel que compti amb aquest club. Moltes gràcies i esperem veure'ns l'any que ve, que segurament encara el nivell serà molt més alt. Ha estat un èxit de participació amb 260 parelles apuntades. Com dic jo sempre, estem a casa nostra perquè el tracte és, com a tots els clubs de Catalunya, és molt amigable i és una manera de treballar molt fàcil per la federació. Destacar les dues grans finals que hem tingut i també hem tingut moltes finals de categoria de tercera a setena, molt disputades i molt competides. Això vol dir que el pàdel català segueix en auge, apostant molt pels jugadors de base, que és la nostra funció, i un cop més agrair a tot el pàdel català tot aquest esforç que fa perquè siguem un esport pioner a l'estat espanyol.